Què tenen en comú les cireres i nespres? Que són fruites de temporada i la millor forma de conservar-les és fer melmelada. Posem les cireres, el sucre, la poma i el suc de llimona en una olla. Ho barregem bé, encenem el foc i ho deixem tapat fins que arrenqui el bull. Ara ho destapem i ho deixem a foc lent durant 10 minuts. Passat aquest temps, tapem i la posem dins la CCM. Ara anem a preparar la de nespres. Primer de tot, traiem els pinyols. El nespre és una fruita que s'oxida amb molta facilitat, per això et recomano utilitzar guants. Quan ja els tenim tallats, els posarem dins de l'olla amb el sucre i la llimona. Ho barregem bé i esperem a que arrenqui el bull. Igual que les cireres, ho tindrem bullint a foc lent durant 10 minuts. Ara ja heu vist les dues preparacions de les dues fruites. Un cop passat els 10 minuts a foc lent, s'introdueix dins la CCM i aquí ho deixarem durant 3 hores. Així haurem fet la melmelada amb el mínim consum energètic. Primer traiem la de cirera. Separarem una part del suc en un bol, que després anirem afegint fins que tinguem la melmelada amb l'espessor que ens agrada. Recordeu que no hem tret els pinyols, per tant, ara l'aixafem una mica, després la passem per un colador amb forats grossos i finalment traurem els pinyols. Les nostres cireres són molt petites i no podem separar els pinyols abans i els traiem ara amb aquest ratllador. Però si les vostres són grosses, podeu fer com els nespres. Ja tenim la melmelada de cirera acabada i amb la textura que ens agrada, el caldo que sobra per fer un batut vegetal o fer una reducció per acompanyar una carn. Ara traiem els nespres. Aquesta és més senzilla. Primer separem una mica el suc i la triturem amb la batedora de mà, que aquesta ens agrada ben fina. L'avantatge de fer la melmelada a casa és que és més natural, que tu controles el sucre que li poses i que la fas amb la textura que a tu t'agrada. La pots envasar al buit o guardar-la al congelador i així les podem menjar fora de temporada. Les hem deixat refredar i ara és el moment de fer el tast. Així queda la de nespre. I aquesta és la de cirera. No us sabria dir quina de les dues és més bona. Us comparteixo la proposta de la Marta. Camembert fos amb melmelada de cirera. T'animes a fer-la? Coneixes la cuina de consum mínim?